I ara que ja hem fet una primera aproximació entre el món de les noves tecnologies i la cultura, i concretament els escenaris, ara ens quedem a un escenari físic, tangible, el del Teatre Lliure de Montjuïc, que és territori feréstec, i on hi ha uns habitants bastant feréstecs i també força antipàtics, sobretot amb la Llucieta. Sí, es passen molt i són bastant insuportables. Sí. La Llucieta, que és la Laura Obert. Laura, què tal? La més jove de la companyia, això sí. Sí. La més jove d'aquesta companyia ferèstega i que, això sí, el personatge acaba amb molta dignitat. Sí, molta dignitat, Malgrat però tinc tot. molta paciència i els puc suportar. Per això ens preguntàvem si seria segur o seria un esport de risc anar a conèixer avui a tota la colla. N'esteu segurs que us voleu conèixer? Perquè... Jo crec que ho devem a l'audiència d'escena. Doncs ens podem Sí? arriscar. Va, ens protegiràs? Us protegiré. Endavant. 4 homes malcarats són els feréstecs que representen la societat més conservadora de finals del segle XVIII, en aquest text de Goldoni traslladat al segle XIX a Catalunya pel Lluís Pasqual. Una obra originalment estrenada el 1760 que té un punt de partida quasi anecdòtic, un casament concertat entre dos joves. En aquest context, la futura parella i les dones del poble reivindiquen un estil de vida més obert i festiu davant dels feréstecs més reaccionaris. I qui diu dona, diu cabrona. Molt bona! Aquesta obra està en un moment en què el Goldoni està passant de la màscara a la persona. Per això és una obra mestra, perquè conté les dues, conté l'exageració de la màscara i conté ja la humanitat. És un teatre de pim-pam-pum al mateix temps, no és un teatre encara refinat, però és un teatre molt potent i un joc de teatre que aconsegueix, de tota manera, posar-lo en temps real, pràcticament. Això passa en l'hora i 20 que dura l'espectacle. L'autor és del segle XVIII, el que passa és que ell ha fet com una translació, deia el director, el Lluís, cap a finals del segle XIX. L'ha volgut situar aquí, a Catalunya, com si passés en un poble com Cervera, ell diu sempre, per exemple, perquè a finals del segle XIX, perquè és la Primera República. És un moment important en què sempre hi ha aquestes dues tendències, no? La tendència més reaccionària i la tendència més progressista. Deixeu que vengui! Que potser maneu vos! Això sí, man jo! Qui ets? La grandesa d'una anècdota, convertir-la en una història de teatre, clar, si no li dones tu, si no l'omples de vida, de tros de la vida, què passaria? Ens quedaria una anècdota, i llavors com a anècdota és d'un avorriment. L'anècdota en si és molt prima, sempre, amb el Goldoni. El que és fonamental és la forma en com es produeix. Obeeixes a un ritme i hi ha una música, hi ha una estructura que és l'obra i aquest text que estan endimoniat, o sigui que estàs allà com la pròpia obra, com una mena de torbellino de moltes coses que has d'anar a ritme i a temps. S'ha treballat amb absoluta fidelitat al text, perquè el text, l'última escritura del Goldoni, era un text ja corroborat a escena, perquè ja l'havien representat moltes vegades la companyia del Goldoni, amb la qual és una partitura musical perfecta que tu saps que no et pots saltar un A, si és, perquè el necessitaràs. A casa meu la ceba no hi entra! Casa seu! Dins que jo estigui viu, a casa meu s'ha de vestir de cotó! És de terra endins, no?, aquesta obra. Llavors, jo ho cito una mica com els pagesos a la ruralia, no? Tots fan lo mateix, tots són del Barça, la dona a casa... Cada un d'ells és un petit món tancat que són calcats l'un a l'altre. La veu de la dona té llum, que els homes són una cosa tenebrosa, tancada, allò que fa una mica de por. Ja els hem sentit prou cap a les macetes, vull dir que n'hi ha tants, almenys aquí. Aquí del que es tracta és de veure aquests feréstecs reaccionaris, doncs sempre estan queixant aquests homes, els collons de república, no? Tot és culpa de la llibertat, no? Tot és culpa de la famosa llibertat. Sí, senyor, la llibertat. No soc un espectador habitual del teatre, però m'ha agradat moltíssim. Que m'ha agradat molt, ho fan molt bé, boníssima, i molt discreta, sí, hem passat molt bé. Com veieu, això seria el que és el foyer d'entrada del públic. És aquí on normalment la gent accedeix a la sala. El que passa que ara nosaltres la utilitzem com a lloc abans d'esperar-se perquè nosaltres entrem a el que seria l'escenari. Doncs ara hem arribat a casa nostra. Com podeu veure aquí,
Abans hi havia una plataforma giratòria que feia que el públic girés, però al final es va espatllar i hem trobat una solució que també està molt bé, que és com molt més espaiós, com si fos teatre de carrer. Doncs ara acompanyeu-me perquè baixarem a baix als vestuaris on veureu on ens canviem. Trobarem la sala miralls. El vestuari està inspirat en tot de trajos regionals de Cataluña, pero también del resto de España. Esta peluca tiene como 3 partes. Tiene la base, que es la peluca, con el pelo largo. Esto es un postizo de trenza y esto es una peineta. Ella se pone com un escaparate o com una carrossa de festa major, segons li diu el seu home. El cap tan guarnit, tan exageradament guarnit, mai a la vida l'havia dut. Que no pot sofrir! La gent el que et dia! Quina manera de parlar! Valencià, mallorquí, olotí o garrotxí, més aviat d'Olot de la Garrotxa, i lleidatà. M'ha portat mai a cap bandet, figura-te, el teu senyor pare! Que tampoc no és que parlem, nosaltres no és que parlem lleidatà, són unes cabres que recorden un accent lleidatà. Jo crec que al final a tots els ha acabat ajudant dramàticament perquè hi ha coses que no es poden dir d'una altra manera. El fet de tenir la característica de parlar així és un element més per jugar còmic o de màscara o en agafar-te. Em dones compte de la sonoritat, és molt que tota la musicalitat, suposo que tots ja ho han dit, la musicalitat dels dialectes, de sentir maneres de parlar diferent. Beneixi a l'aire! Viva! Una de les raons de l'èxit, no? Que estem en un lloc interpretatiu molt vital, perquè Goldoni ho era, i les interpretacions molt homogènies. La gent està trista, deprimida. Jo crec que el riure fresc del Goldoni, el positivisme i aquest explicar-ho amb un grandíssim sentit de l'humor pot fer molt de bé. A mi m'ha agradat molt, vull dir, l'he trobada molt bona, molt divertida, un treball fantàstic, vull dir, encantada, surto encantada. M'ha semblat fantàstic, hem rigut moltíssim i hosti, quin gust venir al teatre i riure tanta estona i viure una experiència tan xula com la que hem fet. Ja us vaig dir, només hi ha cap i pote, però n'hi ha per un regiment. Ens afartarem com uns bacons i ho passarem de conya. I cardarem una bona xafla. I en acabat que diguin que som salvatges. I després ens diuen farestes. Home!